Segueix. Encara que sentis que no avances, segueix. Segueix encara que creguis que no et tornaràs a aixecar. Encara que pensis que es tanquen totes les portes. Encara que perdis les forces, segueix. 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 Segueix perquè sempre hi ha una sortida. Perquè si creus en tu, res et podrà vèncer. Segueix lluitant. Fundació Esclerosi Múltiple. El 12 de juliol, mulla't amb nosaltres.